Quina és la Barcelona que volen els veïns? El Fòrum Veïnal sobre l'Urbanisme de Barcelona ha estat un espai de trobada, de confluència, per debatre el model de ciutat amb la participació dels veïns i les veïnes. Se n'ha analitzat el present i s'ha debatut com ha de ser el futur. Un futur sobre l'urbanisme a la ciutat que, segons la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, entitat que organitza el fòrum, passa per obrir processos de participació veïnals. Està demostrat que els plans que han estat participats realment han estat plans que han generat consens, que han generat una riquesa molt més important i que han arribat a conclusions molt més vàlides de les que pugui tenir un sol actor. Un dels grans temes de debat ha estat l'encaix de la ciutat i els seus barris a l'àrea metropolitana. S'ha constatat que hi ha molt poca consciència metropolitana entre la gent dels barris. Els districtes de Barcelona haurien de semblar o tenir un paper o un pes igual o viceversa que els municipis, i no tant allò Barcelona com el Gran Taca i després la resta de municipis. Una és reduir les desigualtats socials i generar activitat econòmica que doni llocs de treball. Segon, tenir en compte com un element prioritari la sostenibilitat, evitar la malversació de recursos. I en tercer lloc, un govern metropolità. En el debat també han estat presents veus més reivindicatives d'un model de ciutat més just i equitatiu. Que tots aquells bienes i servicis que genera la ciutat no sean apropiados por una pequeña parte de la población, por una élite lo podríamos llamar, sino que sean distribuidos lo más equitativamente posible, con justicia, pero en un sentido amplio del concepto justicia. Les taules de treball i els tallers han reunit referents acadèmics, activistes, polítics i barcelonins i barcelonines al recinte de Can Batlló.